Hola, soc la Laura del Museu del Suro de Catalunya, institució que es dedica a la interpretació i difusió del patrimoni surer català. Avui us proposem un taller de creació d'un habitatge sostenible amb material surer. M'acompanyeu? Els materials que necessitarem per fer el taller són cartolina verda, paper de suro, cartró, aglomerat blanc d'1 mil·límetre, bastonets de fusta, peça de suro natural, llesca de suro perforada, cúter, tisores, pistola de silicona i recàrregues de silicona. El primer que farem per començar a crear la nostra casa, el nostre habitatge sostenible, serà agafar les diverses peces de suro i ajuntar-les com un sàndwich. Primer agafem el paper de suro, després la cartolina i després l'aglomerat i les ajuntem a poc amb la silicona calenta. El següent que farem serà muntar les parets del nostre habitatge amb les peces que hem muntat. Aquesta la separarem i posarem l'aglomerat mirant cap a dins. Caldrà apretar una mica perquè quedi ben adherit. I finalment hi posarem el teulat, que com veureu l'hem fet una mica més llarg per aprofitar la part exterior. El que farem ara serà tapar els diversos costats que han quedat a la vista i ho farem amb els palets de fusta perquè ens tapin les juntes, el cartró i el paper. Llavors posarem silicona calenta i els palets de fusta. Anem a preparar la part final de l'acabament de l'habitatge amb aquest trosset de suro aglomerat. A partir de les restes de suro de la fabricació de diferents productes, com pot ser un tap de suro, podem després reciclar aquest material, es compacta i com veieu són petits trossets de suro que s'han aglomerat i del que en podem fer molts i molts materials. En aquest cas, el que farem és col·locar aquesta peça per fer l'acabat de l'habitatge. Molt bé, doncs el que farem ara serà posar aquesta cartolina verda a la part final de les parets exteriors per d'alguna manera simular una paret amb un jardí vertical. Si volem que el nostre habitatge sigui sostenible, serà molt interessant que li podem posar unes plantes, alguns elements naturals que pugin per les parets i que l'aïllin del fred i la calor. Per tant, anem a agafar la mida, tallarem i l'enganxarem. Sempre utilitzant materials que siguin reciclats. En aquest cas, aquesta cartolina l'havíem fet servir per una altra activitat i és molt important guardar aquests retalls per després tornar-los a utilitzar. El mateix farem amb l'altre costat. Molt bé.
Per fer la base del nostre habitatge sostenible hem triat dues peces diferents de suro. En el primer cas tenim una peça de suro extret directament de l'arbre. És aquesta primera peça que ens dona l'alzina surera, el Quercus suber, un arbre que neix de forma natural a la Mediterrània occidental. En aquest cas trobaríem aquest tros de suro que s'extreu amb una destral. Es fa exactament igual que des de fa 100 anys o més, aproximadament, i és el suro pelegrí que traiem directament quan l'arbre té entre 25 i 35 anys de vida. Aquest seria una primera opció. La segona opció seria una llesca de suro, en aquest cas perforada. Si us hi fixeu, aquesta perforació que s'ha fet té l'amplada, el diàmetre exacte d'un tap de cava, en aquest cas. Aquesta peça de suro, amb aquesta amplada específica, ens la donaria l'alzina surera en el moment en el que l'arbre tindria aproximadament entre 40 o 50 anys, més o menys. Sí? Si us hi fixeu, aquesta part d'aquí, la part on s'ha perforat, seria la part interna. Aquí tindríem la part que toca directament amb l'alzina surera, la part de dins, el que en diem el ventre, i per la part exterior, que és la que està a la intempèrie, aquesta part més llenyosa, seria la que trobaríem si passegem pel bosc com l'escorça de l'alzina surera. Doncs bé, quan s'extreu aquesta peça de suro, es perfora i s'aconsegueixen els taps de suro. Nosaltres utilitzarem avui per fer la base i ens hem imaginat, per exemple, que aquests foradets podrien ser, en algun cas, el pas de fauna, el pas perquè la fauna passés, en el cas que tinguem aquest habitatge en una zona boscosa, o també podrien ser uns conductes per passar l'aigua o per transportar-la, o fins i tot per obtenir, per acumular aquesta aigua de la pluja. Doncs bé, hem triat les peces de suro, les llesques perforades per fer la base de la casa, i el que farem ara serà intentar que coincideixin les perforacions abans d'enganxar-les. Podeu utilitzar també altres materials que trobeu pel bosc, no té per què ser aquest exacte. Sí? Podeu obtenir-lo, per exemple, a la botiga del museu, que tenim algunes peces perforades. I el que farem és enganxar-ho, unes peces amb altres, per fer aquesta base de l'habitatge, que acabarem d'aquí uns moments. Sempre, si treballem amb silicona calenta, ho hem de fer amb algú que ens acompanyi, algun familiar que estigui a prop. Perfecte. Molt bé, el que farem ara serà agafar el nostre habitatge, la nostra cabanya del bosc, podria ser també, i la base l'enganxarem a sobre de les llesques de suro. Podeu utilitzar altres coles que siguin més ecològiques, les podeu trobar en qualsevol establiment. En el nostre cas, per anar una mica més de pressa, hem utilitzat la silicona calenta, que s'asseca molt ràpidament. Doncs bé, per finalitzar el nostre habitatge sostenible, el que farem és simular la integració que faríem d'aquest habitatge amb el seu entorn. Per tant, el que faríem és simular l'entorn amb unes petites branquetes d'alzina surera que col·locarem a les parets exteriors del nostre habitatge o de la nostra cabanya. En aquest cas, ens podríem situar al centre, al mig del massís de les Gavarres, que trobem aquí al Baix Empordà, un indret on hi ha moltíssimes alzines sureres que creixen de forma natural.
això, l'important de triar l'indret on crearem, on es construirà l'habitatge sostenible, també és rellevant, no tan sols els materials que s'utilitzen en la creació de l'habitatge, sinó també respectar l'entorn, pensar en la biodiversitat de la zona i embolcallar aquest habitatge fins i tot amb el cromatisme de l'entorn i amb aquests materials de procedència natural, com és el cas del suro. Bé, hem utilitzat paper de suro, per tant és un material natural, hem utilitzat la fusta, també és un material natural, hem introduït aquestes parets verticals que hem d'imaginar que aniran pujant per les parets exteriors, embolcallat tot plegat per no malmetre l'entorn, perquè la fauna fins i tot pugui passar per aquests passos subterranis, intentant aprofitar també l'aigua residual de la pluja i en el seu interior hem col·locat aquest aglomerat que tenim en la part del terra i a les parets, molt important també en el cas de l'aïllament tèrmic, que és una de les propietats del suro, en aquest cas. Doncs bé, aquest és el resultat del nostre taller. Espero que us hagi agradat i us animeu a fer-lo des de casa. Us convidem a venir al Museu del Suro a fer aquesta i moltes altres activitats. Fins aviat!